Hola, ¿qué tal? Día 28, corrent la número de quilòmetres que diguen los daus. M'han regalat uns daus que tenen molts números, he agafat los que tenen menos números. Vaig a tirar-los. Ei! Tongo! De fet, hi ha un dau que té menys números que aquests. Un 6! Un 6! Adéu. Oli. Bueno, ja hem començat. Portem un quilòmetret, estic esperant que el güero faci sus cositas. I seguim. Molt poques ganes avui, perquè a més vinc d'entrenar, he tornat a fer squats d'estos dels collons en pes, que me costen molt, o sigui que ja tinc les cames carregades. Però bueno, són 6 quilòmetres només i ja en portem un. Així que vinga, som-hi! Quilòmetre 2. S'ha escapat un gall! Una gallina, gall no. Ai, Dios mío, ai, pobreta. Bueno, anem, bueno, vamos. Perquè no està ma mare aquí, que si no s'hagués emportat la gallina i avui ja tindríem dinar. Si no tiene nombre y me la encuentro, mía es. Quilòmetre 3. Quilòmetre 4. Güero. Quilòmetre 5. Pues ja estaria, 6. Que cansada estic. No res, este dia d'avui li dedico als meus estimats amics que em regalen daus en números molt grans, pensant que jo ara me posaré aquí a córrer com si no hi hagués un demà. Pues no. I ja està. Dia 28 completat, me'n queden 2. Hola, ¿qué tal? Día 20... Hòstia, espera.